L'idea inicial ve d'intentar representar un lema que és que, passant d'anònim, ens quedaríem en pèl. I bé, xerrant-ho amb en David de Bar d'Estrena, que just aquí davant que nostre me'n vaig a fer el cafè i tal, pues ell em diu, posa-li una espinagada, jo si vol te la deix, no hi haurà cap problema. Ell m'ha donat una espinagada, ell me va ajudar a tirar la foto, perquè la foto sortia jo amb una espinagada seva, i ell en la meva càmera me va disparar i varen fer la foto. Però no m'esperava per res que hi hagués tanta gent tan clàssica, per dir-ho de qualque manera, i que li xocàs tant un cartell que per jo és simplement una mica atractiu. Que perquè molta gent ja anava directament amb la paraula pornogràfica, o la paraula que no era de 4 per segons, quina franja d'edat. Aquí que me xoqués tant com avui en dia hi hagi tanta polèmica, pugui xocar tant un cartell, que simplement el que ensenya són unes cames totalment naturals, perquè damunt són peludes. Sí, per jo és completament absurd, és impensable, perquè dius, si ara mateix engegues la televisió i hi ha anuncis de perfums, per exemple, que són molt més atrevits i molt més pornogràfics, per dir-ho de qualque manera, que el que és el meu cartell, que jo crec que simplement el que mostra és algo natural, no algo ni real ni res. I surt un element que sempre hi és a tots els Sant Antonis, hi hagi restriccions, ah no, que ets espinagada. Tot han sortit moltes de conyes, de si era d'anguiles o no, a on era l'anguila, etc, etc, i si després te la menjaves o tot el que vingués després.